Aquesta resplendor és la prova del renaixement del Shinsenkumi, l'organització que va lluitar amb tanta força contra nosaltres a finals de l'era Edo. Ara no podem tornar a cometre els mateixos errors. Aquest cop hem d'idear un pla definitiu per descobrir qui hi ha darrere el Shinsenkumi i posar-lo en pràctica immediatament. Sí. A veure, Fullet Namban. Senyor? Encara no ha localitzat el doctor Hanaoka. Bé, estan segurs que s'amaguen a algun lloc de la ciutat de Gran Edo, però no sabem exactament on. De totes maneres, si de veritat és a les rodalies de la ciutat, jo crec que deu estar en contacte amb la seva família. Ha arribat el moment de canviar l'estratègia. Necessitarem la seva ajuda, senyor president. La meva ajuda? Escolti, he pensat que podríem... No et sento. Dic que podríem... Que no et sento! Li he dit que... No sento res! Li dic que... No sento res! Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shinzen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. Kunoichi, la noia ninja! Casa dels Hanaoka, digui? Senyor Serizawa? Sí, estic molt bé. Sí, la mare també està bé, i l'avi també. Com diu? Què? Que vingui amb els meus amics? Genial, anem amb limusina! Anem amb limusina! Anirem a un xalet! Anirem a un xalet! Ens ho passarem pipa! Som de la mateixa edat mentalment. Se'ls veu tan content! Quina sort! Això sí que és una bona manera d'acabar les vacances. No sé pas si hem fet bé d'acceptar la invitació del senyor Serizawa. Em sembla que és anar massa lluny. No pateixis. Jo estic encantat que haguem acceptat la seva hospitalitat. Per què estàs tan enrabiat? Anem amb limusina! No feu tant de soroll! Sembla que no tingui ganes d'anar-hi, oi? És que... No hi penso venir de cap manera. No penso posar els peus al teu xalet. Es pot saber de què rius, tu? El que passa és que no vols venir per no haver-te d'enfrontar amb mi. Ah, sí? Molt bé. Tu ho has volgut. Doncs ara vindré i ja veuràs. De veritat que van així? No calia que ho expliquessis, això. Anem amb limusina! Voleu callar? És la casa d'estiu del president de la companyia Serizawa. És increïble! Oh, quina meravella! Quina casa, quina casa! Quin És genial, maco! és genial! Hola, senyor Serizawa! Com està? Com no, jo? Hola, Can Ryusai! Per fi podré posar fi a aquest compte pendent que fa anys que arrosseguem. I tant, m'has tret la paraula de la boca. S'ho prenen molt a la valenta, oi, mare?
Oh, Isami! T'estava esperant. Passa, passa. Gràcies. Ostres, només fa cas de l'Isami, que estrany. Això no pinta gaire bé. Espero que us ho passeu molt bé, aquí. Isami, aquesta és la teva habitació. T'agrada? Oh, és preciosa. És la millor habitació de la casa. Reiko, la teva habitació és aquesta. És la segona millor, com pots veure. Oh! I a nosaltres ens ha tocat aquesta. Em sembla que n'està molt, de l'Isami. Anem de vacances. Oh, un xalet. Sant meu, aquesta és la nostra habitació. Aquí el fullet Corp, número 59. Ja són tots a la casa, espero noves ordres. Canvi! Vigileu-los de ben a prop. Entesos. Ei, germanet, és fantàstic que els follets negres ens hagin enviat aquí a fer acampada, oi que sí? Ah, capsigrany! Però què et penses? No hem vingut pas de colònies! Però, Heizo, què? Què? Si tot el que has portat són coses per jugar, de què et queixes? Tot va com havíem previst. Perfecte. Així aquesta nit... Entrarem a casa dels Hanaoka aprofitant que no hi ha ningú i mirarem de trobar-hi alguna pista sobre el doctor Hanaoka. I què fareu si el Shinzen Gumi o el doctor Hanaoka es presenten a la casa de Cal? No pateixi. Ho tenim tot previst. Ara veuràs tu! Sí que triga l'Isami. Quan una noia s'arregla, s'ha de prendre paciència, Toshi. Exacte. Us he fet esperar gaire? Ostres, estàs molt maca, Isami. Toshi, què et passa? Estàs vermell, que t'has refredat, germanet. No. Isami, ets la noia més maca del món. Gràcies. Ei, tinc una neta molt maca, oi? Segur que em tens enveja. Ei, sortim a fora a jugar. D'acord. Mare, vols venir amb nosaltres? Ja m'agradaria, però tinc una mica de feina per fer, filla. I, a més, no em fa cap gràcia deixar-los sols. Em sembla que tens raó. Vinga, anem a jugar. Som-hi. Adéu, mare! Oh, que freda! No vols pujar a la barca? No, gràcies. I tu, Kei? Jo sí! Oh, el barret! Ostres, no estic acostumada a portar barret. Ja te l'agafo jo. Ei, espera! Barret! Què? Què et passa? He vist una cosa. Què? Vols dir que hi ha follets corb per aquí? I què hi fan aquí? Tranquils, mentre tinguem l'espasa, no cal patir per res. No la trobo! On és? No la trobo! Ai, me l'he deixat a casa! Què? Com pot ser que te l'hagis deixat a casa teva? Com pot ser tan ximple? Mira qui parla! Tu també te la vas deixar un dia! Que no te'n recordes, potser? No és veritat, Isami! Ei, tranquils. Sembles una criatura, Toshi! I si ens passa alguna cosa, haurem de passar 3 nits i 4 dies sense l'espasa. Ja ho sé, però no podem pas tornar a buscar-la. Doncs haurem de tornar! L'oncle Kazuma ha d'anar a casa meva a donar-li el menjar en Gembe. L'inspector? Em sembla que tinc l'espasa a l'escriptori. Si a l'oncle se li acut entrar a la meva habitació... Ah, mira quina cosa que he trobat! Aparteu-vos, criatures! Si troba l'espasa, no sé pas què pot passar! No ens podem queixar! No ens podem queixar! Tu miris com tu miris! No ens podem queixar! No ens podem queixar! D'aquí a la ciutat hi ha 2 hores amb cotxe. Si fem autoestop, podríem tornar a ser aquí demà al matí. Autoestop? Ja sabeu com es fa l'autoestop? Ei! Ho fem molt bé. Cartes, notes, documents... Aquí no hi ha res. Heu de trobar alguna cosa que ens digui on és el doctor Hanaoka. N'anem aprenent. Sí,
però... Què? Potser no ho fem bé. No? Però si no ha passat ni un cotxe. Ostres, què voleu que hi passi per aquesta carretera a aquestes hores i a finals d'estiu, Sí, tens raó, Soshi. Au, vinga, no ens desanimem, mare. Ja es fa tard. Un cotxe! Ei! Ei, nois, es pot saber què hi feu, aquí? Senyoreta Haruka? L'habitació de l'Izami? Entrem-hi. Ostres! Ostres! Feia temps que buscava un despertador com aquest. Genial! Hem de continuar amb la nostra missió. Ostres, no, el gos! Ei, no m'ho facis, això, que peses molt, gosset. Au, baixa, que em deixaràs la camisa plena de babes. Qui sou? Tothom quiet, sóc policia! Ja no ens faràs nosa, ara. O sigui que voleu tornar a la ciutat a buscar una cosa que us hi heu deixat, oi? Sí. Això mateix. Sí. Senyoreta Haruka, com és que va tota sola? Mira, és que vull fer pràctiques de conduir i aprofito les vacances d'estiu perquè hi ha menys cotxes. És increïble que haguem tingut tanta sort. Ja ho sabia. Anem amb cotxe. Teniu una mica de pressa, oi? Deveu voler tornar a la casa de camp de seguida, oi? Sí, oi? Però... No cal que... Corri gaire. Tranquils! Confieu en mi, nois! No passa res, tot està controlat. No trigarem gaire a arribar si continuem així. Escolta, senyoreta Haruka! No arribarem! Francesc! No passa res, tinc el carnet de conduir, oi que és fantàstic? Ja ens ho pensàvem que tenia el carnet, però no ens pensàvem que conduís així! Està bé, número 7. M'he topat amb aquell coi de gos. No el suporto. Heu trobat alguna pista? No hem trobat res. Tenim temps de sobres. Regirarem tota la casa, no només l'edifici principal. També hem de buscar l'habitació de la filla, el cobert del jardí, per tot arreu. Sí. Segur que voleu baixar aquí? És la part del darrere de casa teva? Aquí ens va molt bé, gràcies. Quina por que he passat. Quina sort, encara sóc viu. Doncs jo trobo que és una conductora de primera. He d'anar a fer benzina. Us vindré a buscar aquí, d'acord? Sí. T'hem de portar després. Oh, no! No podem perdre temps, hem d'agafar l'espasa ara mateix. No ho entenc. Això és casa teva i hem d'entrar per darrere, com és? Recorda que l'Aizami ens ha dit que hi hauria el seu oncle. Si hi entrem per la porta... Ostres, què hi feu aquí? Venim a buscar l'espasa, que ens l'havien deixat. No li podem dir, això. Exacte, no podem. Ai! Ah! Xxxt! No feu soroll. Què t'agafa? Per què t'has aturat de sobte? Els nens petits no podem frenar tant de cop. Mireu, uns follets corb. Què hi fan a casa meva? No ho sé. Però m'ensumo que tindrem molts problemes si troben l'espasa. No us encanteu! Busqueu a sota les pedres, si cal! No cal que us ho prengueu al peu de la lletra, tampoc.
Han capturat l'oncle Kazuma i en Gembe. Ja els deslligarem després, ara no podem. Sí, primer hem de trobar l'espasa. Ves en compte, no et facis mal. Tranquil. Encara que sigui tancada, s'obre fàcilment. Ostres. I llavors per què la tanques? Quin desordre, no ho hauria pensat mai que tenies l'habitació tan desordenada. Això és que hi ha entrat algú. Jo sempre la tinc ordenada. Va, no cal que ho discutim, això, ara. Però sóc ordenada. Soshi, tu em creus, oi? Ei, que ja no te'n recordes de l'espasa. És veritat. És aquí! No l'han trobat. Oh, que bé. Ostres, sort que no ens l'han agafat. Perdona'm, espasa. No et tornaré a deixar mai més. I ara què farem? No sabem quants n'hi ha. O sigui que enfrontar-s'hi seria massa perillós. I què hem de fer? Quedar-nos amb els braços plegats? Cridem els Gambamans! Millor que truquem a la policia. Els herois que lluiten per la justícia no truquen mai a la policia. Cridem el Gamba Robot! Vinga! Primer de tot hem de deslligar l'oncle Kazuma i en Gembe. És veritat. Crec que abans de fer res hauríem de dissenyar un pla. Primer, en Toshi i jo els atraurem cap a aquest punt. Mentrestant, la Izami i en Kei deslligaran l'inspector i en Gembe. Izami, hem d'actuar de pressa, vinga! Estàs preparada? D'acord! El drac és la marca de la justícia! Mentre el mal recorri el món, El destruirem en nom del cel! Shinsen Gumi endavant! Però què és això? Aquesta resplendor! Molt bé, Izami! Ho hem aconseguit, Izami! Sempre ens en sortim. Veniu tots cap aquí! Shinzen, avui no us escapareu. Oh, hi ha més fullets, Corp. Haurem de fugir, nois! Què fas? Shinzen, sabem que us amagueu per aquí. Aquesta espasa que porteu amb tant orgull us ha delatat. No us escapareu. Ostres, no! Saben el secret de l'espasa! Sortiu i rendiu-vos! I doneu-nos l'espasa! Ostres, i ara què farem? Som uns herois de pel·lícula acorralats, oi? I tu deus ser l'actor secundari. Sortiu! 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 Què hi ha allà? És aquella noia ninja. Qui ets? D'on carai surts tu? La llum brilla més justament perquè hi ha foscor. Jo visc en la foscor per protegir la llum que brilla. La llum que brilla és el Shinsen Gumi. I la foscor és Kunoichi la ninja. Però què ha dit? Què vol dir això? Digueu-m'ho perquè ho entengui jo. Em sembla que ha dit que és amiga del Shinsen Gumi. La noia ninja. Agafeu-la! Vull que l'agafeu! Vinga, de pressa, agafeu-la! Com t'atreveixes a enfrontar-te a nosaltres? Què ha passat? I la corda? Juraria que he vist la Izami i els seus amics. Però no pot ser. Han entrat a robar la casa! Ostres, he d'avisar la policia! Aquest cop no t'escaparàs! Oh, té una manera estranya de lluitar. Sí, però és molt bona.
No ho sé, però em sembla que... Que és una ninja molt forta. És més forta que el Shinzen Gumi tot, oi? I a més és una noia molt bonica. Ha parlat de la llum que brilla i de la foscor. Per tant, gràcies a l'existència del Shinzen Gumi també existeix ella. Sí, doncs tot això de la llum jo no ho entenc. No ho sé segur, però s'assembla molt a algú que conec. Com és que ets tan forta si ets una dona? Tu també ets una dona, no? Calla! T'atraparé! El meu despertador! El meu despertador! No és pas teu! Parla la policia! Esteu tots detinguts! Retirada! Escolti, qui és vostè? Oh, se n'ha anat. És una noia preciosa. Ha dit que era amiga nostra. S'assembla a... És pastada la senyoreta Haruka. És veritat. Si de veritat és la senyoreta Haruka, no ha estat cap coincidència que ens la trobéssim abans. És increïble. Senyoreta! Com una soca. Em sembla que no la despertarem pas. Voleu dir que ha estat dormint tota aquesta estona? No ho sé pas. Ja en parlarem després. Ara l'hem de despertar. Ei, que ens ha de tornar a portar. Senyoreta Haruka, despertis! Vull anar amb cotxe, porti'm, sisplau! Vinga, despertis! Se'ns ha de portar! La senyoreta Haruka! Sisplau, senyoreta Haruka, despertis! Però que no heu dormit aquesta nit. Feu molt mala cara. Segur que heu estat jugant fins tard. Sí, més o menys. Mare, on és el senyor Serizawa? És al seu despatx treballant. Em sap molt de greu, senyor. La nostra operació va fracassar per culpa de la noia ninja i del Shinzen Gumi. Em sap molt de greu que no hagi servit de res el gran esforç que ha fet vostè. No passa res, aquest cop no t'ho retrauré. La Izami és una noia molt llesta i em fa riure molt. Com diu? No, res. Shinzen Gumi. La pròxima vegada us guanyaré, us ho asseguro. Ostres! Han aparegut uns imitadors dels Gambaman que es comporten d'una manera molt estranya. Hem de descobrir quin un en porten de cap. No us perdeu el pròxim episodi, Els imitadors dels Gambaman.